Ara estem amb el Tirso Salvador, el director financer d'Endotex Ibèrica, una empresa que està ubicada al municipi de Vilanova i la Geltrú. Tirso, quins són els orígens d'Endotex Ibèrica? Endotex Ibèrica és una empresa que es va crear fa més de 30 anys, que es va crear arran d'una associació amb un empresari català, entre una empresa portuguesa, que es dedica a tot el tema de teixits tècnics. Podem fer tot tipus de tapisseries, toldos de sol i recentment estem molt enfocats a la impressió digital. Aquest inici amb aquest empresari català, posteriorment el que vam fer va ser comprar el 100% de les participacions i actualment és una empresa que és d'origen totalment portuguès. Érem 5 treballadors i ara, amb el pas dels anys, ara som més de 60 treballadors aquí a la comarca. I per què esteu al Garraf? Estem al Garraf, com et deia abans, pels nostres orígens que ens van portar a venir aquí a la zona, però a part d'això, la nostra fàbrica, la nostra matriu, va decidir que era molt important que els treballadors tinguessin una molt bona qualitat de vida i això, evidentment, aquí al Garraf es compleix amb escreix. Quina relació té l'empresa amb el seu entorn més proper? Mira, nosaltres tenim, com a Endotex Ibèrica, bàsicament els clients són a nivell nacional, tot i que és veritat que tenim alguns clients a nivell local, però on tenim més relació és a través dels nostres proveïdors de serveis, bàsicament, la relació i la proximitat fan que sigui un avantatge competitiva per ser subministradors nostres. A part d'això, també hem treballat molt tot el tema de la relació amb l'associació d'empresaris, que pensem que està fent una gran tasca amb les empreses del Garraf i les empreses del Penedès i nosaltres intentem cada cop col·laborar més amb ells i finalment, per descomptat, el major arrelament amb el territori és a través de tots els nostres treballadors que vivim en aquesta gran zona. Llavors, en quins mercats competiu? Nosaltres, com a grup, com us deia, un grup que està al nord de Portugal, des d'allà exportem a més de 52 països, però nosaltres aquí, des d'Endotex Ibèrica, el que fem és treballar pel mercat nacional i, per tant, fem de la relació amb el client i aquesta proximitat un element de confiança i un element que ens dona un avantatge competitiu. Quina és la vostra especialitat? A veure, nosaltres, tot i que comercialitzem tot tipus de teixits tècnics, com et deia abans, estem molt enfocats a tot el tema de la impressió digital. La impressió digital, nosaltres el que fem és subministrar als nostres clients qualsevol suport perquè ells puguin imprimir temes publicitaris. I sobretot treballem per empreses grans que inverteixen molt en publicitat, del sector bancari, del sector retail, grans cadenes de moda. I com es podria aconseguir que el Garraf fos una comarca més competitiva? El Garraf és una gran comarca des d'un punt de vista de qualitat de vida per poder viure, però industrialment penso que n'hi ha un recorregut a fer i hauríem de treballar-la. El primer que se'm ve al cap seria el fet que tenim un agrevi comparatiu amb el peatge de la C32, que realment penalitza qualsevol moviment logístic, que avui dia és molt important. Paral·lelament a això, també penso que hauríem de millorar tot el que són la relació amb les administracions públiques, perquè penso que ens podrien ajudar molt més en temes d'informació, d'ajudes, de subvencions, de recolzament en projectes. I un altre aspecte que també podríem afegir seria les relacions amb les universitats, en la universitat i en centres formatius, perquè adaptessin el que són la formació a les necessitats de l'empresa, de forma que poguessin guanyar els seus alumnes en empleabilitat i, per tant, generar més llocs de treball, que realment és un dels problemes que tenim a l'economia espanyola i catalana.